Hola, salutacions un dia més des de Segorbe. Estem ja dijous, Equador, pràcticament de la gran setmana d'entrades de bous i cavalls a esta població de l'Alto Palància. Continua lluint la climatologia perfecta, diria que massa calor, però no hi ha que preocupar-se, per sempre n'hi ha un rinconet per al refresc així a Segorbe en esta festa, en estos dies de festa. Ahir ho comentàvem en l'entrada, debutava un cavalliste, el més jove de la història dels cavallistes que debuten en entrades de bous i cavalls així a esta població, a Segorbe. És Rafael Fernández, de Setxats, i m'acompanya avui. Rafael, buenos días. Buenos días. Roberto Fernández, perdón, Roberto Fernández. Roberto, buenos días y bienvenido y enhorabuena. Y ayer aplausos y ovaciones y abrazos. Bueno, contentísimo, imagino. Sí, mucho. Muchos aplausos y muchos abrazos. Oye, una cosa, a los 4 o 5 años ya empezaste a montar a caballo, ¿no? A los 4. Y siempre pensabas, ¿tengo la idea de hacer las entradas de todos los caballos? De pequeño lo iba diciendo hasta que ha llegado el día. Tu padre caballista, tu tío caballista, son de la familia de los Trabuco. Es así, ¿no? Sí. Ahora tú también estás ya dentro de la dinastía de los Trabuco. Claro, claro. Oye, ¿qué tal la experiencia? Porque una cosa es verlo, pensar que íbamos a hacerlo, pero ya se ha hecho realidad. Es mucho cambio de fuera a dentro de la entrada. Es otra cosa. Una cosa es verlo desde fuera, otra cosa estar ahí, pero bien, discurrió todo bien. Sí. ¿Con quién ibas? ¿Con tu padre o con tu tío? Con mi padre. Tu padre te aleccionó, te daba tú por aquí, por allá, ¿no? Claro. Y sin problema ninguno. ¿El caballo cómo se llama? Embrujo. Embrujo. ¿Mañana vas a salir? Mañana. ¿Con el mismo caballo? Con el mismo. Señor alcalde, un segundito, perdón. Bueno, debutante más joven de la historia de los caballistas de Segorbe. Bueno, aquí tengo a Roberto, que en efecto, con sus 16 años recién cumplidos y de acuerdo con el decreto abuso al carrer, pues ha podido legalmente salir, aun siendo menor de edad. Estamos contentísimos, primero porque es un experimentado jinete y eso yo puedo dar fe porque lo he visto cabalgar y domar a su caballo y sé cómo lo hace. Y en buen lugar también es una garantía pues de continuidad de la entrada de toros, porque está su tío, que por cierto nos estará viendo, es un militar en Bosnia. Los Trabuco. Los Trabuco. Y por lo tanto de aquí le mandamos recuerdos, y su padre, que también entró ayer con él. Y él, la segunda generación, que yo espero que también continúe. Y entra mañana también. Muchas gracias, señor alcalde. Rafael Cabo. Roberto, que lo pases muy bien y mañana te vemos otra vez. Enhorabuena, campeón. I anem ja a veure altres coses interessants de l'entrada de bous i cavalls a Segorbe. Per exemple, la càmera que tenim en l'esquena d'un cavalliste, que la podran veure vostès una volta a l'informatiu acabe, i volem veure avui també lo d'ahir. Atenció a aquest primer punt. Despacio, despacio! Despacio, despacio, quieto, quieto, este es la cámara que tú caballiste en la esquina, vechen vostès. Ara veran un bau roig com passa per a la vora mateixa d'un caballiste, que és el que va manant en primer lloc. Despacio, quieto, perfecto, todo muy bien. Imatges inèdites, imatges sensacionals que podran veure vostè avui també quan acabi l'informatiu notícia. No, mira, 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 el bou passa molt a la vora de la cámara del caballiste. Per cert, algun mitjà de comunicació havia dit que n'hi havia 6 ferits en les entrades de bous i cavalls des del dilluns fins ahir, dimecres. Nada más lejos de la realidad, con eso al dir. N'hi ha una xica en un col d'una banya del bou, però que a nit estava ballant en les verbenes de la població, i un xaval que va rebre una patada d'un bou, però per darrere, quan li volia fer la cusqui. I res més. Ahí tenim el moment de disparar la carcassa i el moment de començar l'entrada de bous i cavalls de avui, dijous, així a Segorbe. Poquet a poquet se nota l'expectació màxima i els cavallistes preparats per a rebre els bous, zona de l'Argel, zona de les zones. Ahí tenim a Sole Santa Maria, la regidora de... és la que va obrir la porta avui, de Festejos Taurins, que la vàrem entrevistar ahir, ahir raonàvem nosaltres així, en el principi de l'entrada, on avui han raonat amb Roberto Fernández, el cavallista més jove de la història. Doncs ella sola va ser l'encarregada avui d'obrir la porta dels corrals. I ho deixaran tot molt fàcil, jo imagino que ho deixaran fàcil. La veuen, regidora d'Assumpció Taurins, i Assumpció Taurins té molta por, però ja avui diu... El càrrec és el càrrec, que no tinc més remei que estar ahí. Ara els bous retrucaran una miqueta per amunt, perquè baixen efectivament el manso també, se'n va una miqueta per amunt, i ara sí, ella en la clau obri la porta,
ahí la veuen, aguantant la porta i el Borràs de la ratera oportuna, i se tanca i se situa darrere de la mateixa, i ahí no hi ha perill de res. I si llavors tots roxos avui, tots els gols roxos avui, preciosos, els gols de la ramaderia de Vidal. Pues també veuen moltes, alguns espectadors que se fica darrere de l'ou va rebre una patada d'un bou i és l'única lesió. Els bous, els cavallistes van un poquet a soles, els bous a la zona de la dreta, tindran que situar-se algun cavalliste en aquesta zona. Anem a veure si passen el 6, 1, 2, 3, 4, el manso 5 i 6, si van tots juntets, ara sí que s'han acoplat molt bé ahir, ara mateix. Els cavallistes, un bou va una miqueta soltet per darrere, però sembla no. Bé, es duen perfecte, els 6 bous. El manso no s'ha anat per davant com altres dies, ha quedat al mig dels bous de la ramaderia de Vidal, que entren a la plaça de la Cova Santa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, millor impossible. Al principi una miqueta de despista, algun cavallista que entra cobert de la zona de l'esquerra de les seves pantalles dreta, de conforme se baixa a l'entrada, però afortunadament no ha hagut ningú tipus de problema com ningú dia, no sé, allò que si és ferit, no, jo que estigui tots els dies no acaba d'entendre. Algun ferit hi ha sempre alguna lipotímia, algun mareig, algun espectador que el xafa, el que se tira enrere a última hora, però en quant als bous, res. Anem a veure repeticions d'esta entrada d'avui. Salutacions de la gent que està veient-la des de qualsevol lloc, tots els raconers són bons i esta és l'eixida. L'eixida de la gent, arriben a la plaça a Mesones, i ahir és on els cavallistes tenen que enganxar el figurant, en l'esquerra de les seves pantalles, ara quan canvia la imatge. Ahir, veuen que n'hi ha una zona en la que els cavallistes no estaven encara en el seu lloc, però després sí, després se van endarrerint els dos que van davant i ocupen la seva posició, els encaixen dins del rom, que és la figura geomètrica que té que complir els requisits oportuns per a que baixin tots els bous reunits, junts als cavallistes i als cavalls, i així baixen per el carrer Colón, passen per davant de la tribuna on estem situats ara mateixa, i ja se'n van cap a la plaça de la Cova Santa, i no han tingut ningú problema en aquesta entrada de dijous, fenomenal entrada. Estem portant unes entrades molt bones. Ahir ja veu com han cobert aquesta zona, aquests dos cavallistes, que venen a la dreta de les seves imatges. I ahir han cobert el toc, entren a la plaça de la Cova Santa, i punt i final, un dia més, a una entrada més, en un dia esplèndid de temperatura i de sol, i esplèndid també d'ambient en els carrers de Segorbe, que cada volta n'hi ha més i més i més gent, a mesura que va passant la setmana. Demà divendres més gent, el dissabte a tope, i el diumenge per què vaig a contar. Bueno, ja no vaig a contar avui, però contaré més coses demà, perquè avui hem arribat a la fi, ja puixen els cavallistes a rebre les ovacions del públic, ahir vam començar a aplaudir, se'm van pujant des de la plaça fins a la zona de la tribuna d'autoritats, i a partir d'ací l'únic que queda és convocar-los per a demà. Convocar-los per a demà, a la mateixa hora, quan falten dos o tres minuts per a les 2 del migdia, més entrades de bous i cavalls, festes de Segorbe 2011, gràcies a tots els que s'han parat, ho és habitual cada dia, ara hem de estar a les aventures del que passa en la comunitat valenciana, en Espanya i en la resta del món. Continua Notícies Nou, endavant, companys, quan vulgueu. Fins demà, molt bon dia a tots.